platja Calan Blanes. Aquí hi ha sa cova. Aquí tenim una miqueta de tot, som un xiringuito cinco caracoles, que dic jo. Fem una oferta de peix variat, després l'especialitat de la casa són les bruixetes, de rap amb gambes, salmó, tal i qual. Després hi ha carn d'aquí del carnisser del poble, molt important. I després tot el tema cocteleria, la il·luminació, és una musiqueta suau, tènua, agradable. Quan s'acaba l'hora de sopar, doncs ja depèn qui veus que hi ha, doncs fiques una música més animadeta. Ahir vam fer disco, música disco fins a les 2 de la matinada. I a l'altre et venen els colombianos de turno i salsa i merengue, saps? O sigui, és una mica també segons el que veus que té ganes la gent, no? Estem aquí per això, per fer que casa meva sigui casa teva. Fins ara hem treballat molt amb l'anglès, però a mesura que el tot inclòs ha anat pujant, doncs venen esmorzats, fan quatre beures, que ja no vin, que abans hi havia les famílies aquestes que deies les panxes cerveceres, i cada cop n'hi ha menys. I per contra, ha baixat l'anglès i ara han obert hotel aquest any, que està en italià, i espanyol. L'espanyol està pujant, sí. El que passa que ja no és allò d'entablar-se i comilona i copa i tal, és més de bocata, però bueno.